Bueno, ha arribat el moment, eh? He de dir... Jo no estic nerviosa, jo estic contenta. Però el meu convidat està emocionat i nerviós, que me l'ha confessat. Ho deia... Ho recordava en aquest monòleg i ho vaig dir en l'anterior monòleg. 8 mesos del primer monòleg de golfes, 8 mesos del primer Viñuales Calienta que sales. I ell s'ha hecho rogar, doncs pues jo també. Jo també. Llavors, avui ha arribat el moment, per fi, Viñuales Calienta que sales a golfes. Viñuales, bienvenido. Bueno, bienvenido, benvingut, que ho farem en català tot, vinga. Como es fan del programa, que ja sé que s'ha aplaudit ell mateix, efectivament. Tot, i que he de dir que avui tengo aquí la plana major del PSC, eh? Ara salgo a firmar autògrafos i tal, no passa nada. Us he deixat una xiveca de litro, espero que tingueu suficient. Què tal, Viñuales? Molt emocionat, la veritat. Sí, mira, amb la bosseta de regal ja al costat. Tinc dos regals. Estic molt emocionat, no ho sé, no ho puc evitar. Ara ho veureu, però és que el segon regal sembla que ets de quan tornaves de casa de veure la cabalgada de Reis, sí. Que dius, això què és? Pues, l'escalèstric o la nina gegant que he demanat. T'imagines? Bueno, pots imaginar-ho pitjor encara. Bueno, com estàs? Pues molt content d'estar aquí. Jo crec que m'he presentat perquè tu vas dir que Viñuales calenta que sales. Jo crec que també. Jo crec que tu vas provocar això, precisament, no l'inversa. No sé si és bo o dolent. No, ja ho veurem. Però ja això veurem. Té una quantitat de zeros que ja anirem calculant. No pateixis. Per això he portat a l'equip, perquè vagi calculant exactament... perquè vagi traient. Quants diners ens costarà això. Però... I aquests 8 mesos que dèiem, era necessària l'espera? Perquè jo crec que aquestes últimes setmanes tothom ho sabia. Què series tu? Jo què sé, la política ficció a vegades és complexa. Les coses arriben quan arriben i mira, va ser ara i ja està. Vaig tenir la confiança dels companys i companyes i molt orgullós, la veritat. Tinc ganes de poder tornar-los amb feina. I vens amb Americana, eh? Ja vens modo alcalde no. Total, eh? Ja, vinga. No, sempre vaig igual, eh? Sí, quan estic i a l'estiu és una cosa que no entenc. Sí, és complicat, has de comprar americanes d'aquestes que però no tinguin fort. Però per què heu d'anar amb americana? Jo sóc advocat, i jo continuo treballant d'advocat. Clar, tu no saps quan has d'anar al jutjat. Te'n pot trucar un client pel que sigui, o a comissaria, o... Jo faig molt de penal, i és com un costum de dir constant tension, per si te truquen. Vale. És més i això. Llavors, si ets alcalde també, americana, a l'estiu... Haurien de... Bueno, xandall Ballesteros. Bueno, però Ballesteros ja... Cuidado que Ballesteros li queda bé el xandall. Ballesteros és el Paul Newman de la política tarragonina. Sí, es pot permetre... Pot posar el que vulgui, Ballesteros. Era xulo aquell xandall. Sí, a part, no sé si paga, però tenia marques per tot arreu, saps? Que dius, bueno, jo estic aquí intentant amb Estrella, però, bueno... No patrocina encara, no? No, de moment no, però bueno. Elvira Vidal em va dir que m'ajudaria, però bueno, veient Elvira Vidal el que està fent, doncs, bueno, ja veremos. És que ara no puc continuar sense que vull ja el moment regalo. Perquè estic tot el rato, sí. Però quin dels dos? Vale, doncs no sé el que tu... No, tu a mi em van dir que havies de portar... Un regal i alcohol, vale? Estàs ben assessorat, no és obligatori. Però... m'han dit que per guanyar punts, i estic molt emocionat, llavors havia de portar, i l'alcohol te'l vull donar, però no vale. És una ampolla qualsevol, eh? Té. Con el lacito y todo. Però és una marca nova que pots veure l'etiqueta. A veure, un moment. Es pot enfocar? Podeu fer zoom? Així guarro un moment el zoom a la botella aquesta? Aquí. Vas. Bueno, per la gent que ens esteu escoltant, és una foto de Rubén Viñuales saltant al llit i amb un quadre meu, així de capçal de llit. Però si mires per darrere, que sempre hi ha una explicació del licor... Com són els del PSC, de veritat, és que no puedo con ellos. A veure si puc llegir, un momento. Llegeixo, amics i amigues, el que hi ha darrere d'aquest Chartres. El Chartres Laura va ser elaborat a la Mora, molt bé, però va prendre el seu color actual al cos del bou de la part alta. M'estan siguent, aquesta gent. Vale. Seguint el manuscrit que van rebre els socialistes, Cartujos, a partir de Rubén Viñuales, el Chartres Laura va començar a ser més valorat inclús que la cervesa. Cuidado,
cuidado. Amb el seu afer del xat 3, Laura, va arribar l'excepcional Viñuales Calienta que sales. El nou candidat es pot degustar sol, però sempre és millor acompanyat per la veu de la Laura en una nit de ràdio. Perquè Rubén Viñuales, més que un licor, és un golfo enamorat de Tarragona. Bravo! Atenció, atenció com pica la campanyita també d'ahir, cuidado. No tenim diners, hem d'aprofitar el que sigui, Laura. Espectacular, ja després he portado por... Sí, no, allò ja és de veritat. Hòstia, que bueno. Hòstia, aquí heu fallat, produït a França. És que no, va tancar la de Tarragona. No passa res, no passa res. Sí, sí. Vols l'altre regal o bé? Sí, clar, ara sí. Ja. Ho deixo aquí, al costat dels regals de Ricoman. Mira, petit, és no ens arriba el cable. Per la gent que m'escolteu, és un regal així gran, a part d'una jugueteria. Anem a veure com ho comprat. Aquest... Però saps... Ah, no, l'has d'obrir. A veure, un moment, voy a ello, A veure. Una mica, Laura? Sí, no. Sí. Llavors, si el vols obrir, aquí el tens. Aquí el tens, el pots obrir. Vinga, ànims. En sèrio, En sèrio. Bastant en sèrio. No sempre deies Viñuales calienta que sales? Pues au, ja tens un futbolín. Sí, sí. Perdó, no, és que no puedo hablar. T'agraden els jugadors o què? A veure, és un mini futbolín per la gent que m'escolteu. I els jugadors són... Un equip és tot cares de Viñuales, calienta que sales, i l'altre són Ricomans. A veure, lo pongo así. No es veurà les, no es veurà les cares, però... Ara només veieu Ricomans. És alta tecnologia socialista. Ah, no, veieu Rubén Viñuales. Atenció, A veure, un moment. T'ha molau. Bueno, fins aquí l'entrevista. Perfecte, gràcies. Gràcies a tots. Una cosa, sens dubte el millor regal que m'han fet, Epa. Però ja en la vida. Esto lo tiro por aquí, un momento. Bueno, després d'aquest moment, clar, i això... Bueno, això no sé si deixar-ho aquí a la redacció, sí, no? Per aquesta... Per, jo per crec que reunions, sí, estaria guai. I tal. Estaria guai. Amb això, per les pròximes municipals... A veure qui guanya, podeu fer... Aposta't, això sí. Bueno, a veure, Viñuales, vale. Molt guai, tot. Moltíssimes gràcies. Has vingut preparat, ben assessorat. De moment, top 1 de regalo, Perfecte. Això ja és... Per mi és molt. Per mi ja, estic tranquil, ja me puc marxar. Ir. Puc marxar. Mira, espera, vaig a ficar això aquí. Mira. Ai. Perfecte. Ai. Ai. Res, que estic recalculando. Vale. Vale, anem a començar l'entrevista amb una mica de context, perquè, clar, los fans de golfes et coneixen com Rubén Viñuales, calienta que sales, però igual no, no saben, saben, soc, no saben que estaves a Ciutadans. No. Què tal? Estàs desintoxicat del tot o com va esto? Bueno, jo no he parlat mai malament de Ciutadans i no ho faré mai, no. Jo el 2012 m'afilio a Ciutadans, posava Socialdemocràcia i Centre Esquerra als estatuts i després, pues... No va continuar igual. I m'encanta com mira a càmera allà. Ah, no amb aquesta pensant. Mirada de... No, la de fuckboy, efectivament. Que Sandra Guaita ja ens va dir que era un poco... Sandra Guaita no és objectiva, visita... valen això. No, però ens va dir que era una visita l'oculista. Lo sí, això també, això també. Però bueno, i ja està. Va canviar. Jo no em sentia còmode, era públic i notori. Jo però també t'he dit, parlar malament de Ciutadans o veu malament, vull dir, aquí ningú els coneix, vull dir, no sé què fan. O sigui, no sé ni... Ja, però jo no ho faré. Jo crec no passa res, només era per entendre-ho. El que t'explico, va tenir un canvi ideològic que vam al·lucinar. Que era una cosa molt diferent. Mira, imagina't que al començament... als mítings estava prohibit portar banderes, fos quina fos, perquè enteníem que el ciutadà no era el centre de tot i que les banderes per dividir no eren bones, que els nacionalismes no són bons, sigui qui sigui. I al final, doncs, sempre hi havia moltes banderes, no? Lorena Roldán,
Lorena Roldán, que te dan, eh? Una gran amiga del programa, eh? Em consta. Ha seguit un poc la línia, però en lloc d'anar-se una miqueta més cap a l'esquerra, se'm anar cap a la dreta. Però també és de barrio. Sí. Perquè, a veure, de l'Albada. una estratègia teva és que eres de barrio. És que ho soc. És que ho soc, no ho puc evitar, no? De Camp Clar. Sí, de Camp Clar. Sí, carrer Riu Segre. Sí, sí. De los marrones. De los marrones, m'encanta, m'encanta. Què tal amb Lorena Roldán? Tu la coneixes? Molt, molt, molt. Però per los barrios no viene, eh? Bueno, ella ara està en altres coses. Està a Barcelona, està de portaveu del Partit Popular a nivell de Catalunya, està en altres assumptes. Lorena, jo la conec de tota la vida, vam ser nòvios fins i tot. Què dius? A la universitat, sí. Este momento, sí o no? Sí, sí, sí. I ja està. Només no, a la universitat, no? A la universitat, sí. Ara jo confio en tu, sí. Perquè m'expliquis els seus. Ui, no sóc massa manefla, jo. No sóc massa cotilla. No? No m'interessen massa. No. Cotillos de què? De què vols saber? Anem a veure. Ja t'anaré preguntant perquè tinc moltes coses per treure't indirectament aquests salseos. Molt bé. Punt positiu per Rubén Viñuales, que estava ben cervesa. A mi, quan un convidat ve i veu cervesa, em diu que sí a la cervesa, és bé. És bé. Bien. Què anava a dir? A veure. Rubén Viñuales, alcalde del PSC, el substitut de Ballesteros d'Emissió. Ballesteros es diu, bueno, es diu, m'ho va dir Sandra Ramos Vamos, que és el cul més tocat per iaies, especialment de barri. Sí. Llavors, és veritat, és veritat. És el teu objectiu o quina estratègia seguiràs tu per conquistar-les? És que no tinc massa cul, i això és un problema. I el Ballesteros sí que té un culet així molt respingon i molt, molt bé. Jo no tant... I a part amb el xandall se li marca més. L'he vist només aquí i de cintura cap a dalt. Però Ballesteros és un monstre, home. Ballesteros anava on sigui i hi ha una pel·li de El color del dinero del Paul Newman i el Tom Cruise i li està explicant Paul Newman al Tom Cruise que hi ha dos tipus de persones, no? Una que quan entra a l'habitació ningú el mira i l'altra que quan entra a l'habitació tothom es gira a mirar-ho. Aquell és el Pep. I tu vols ser això? No, parlo del Pep. De fet, és el Pep el que realment quan entra a una habitació tothom es gira a mirar-ho, no? És aquest tipus de persona i clar, les iaies no es podien resistir. Sí, sí. Però ella aguantava la foto allà, ja estava tocant el cul i ella allà, impertèrrit, hieràtic, aguantant allà com li tocaven el cul. Veus, Ballesteros sabe posar. És algo que he dit al monòleg que critico, que ara la gent no sap posar. Què m'has de dir? Ja ho sé, ja. Tots? Ja, ja, els braços, jo sí. Me'ls tallaria. No sé sí, què però fer. Home, per favor, los asesores. O premsa o algo que avui tenim per aquí, no sé. Lo dels braços és complicat. Jo faria com la Merkel i em posaria així sí, tota l'estona. Heu d'elegir una postura, perquè sí, si no, sí, quedeu sí. Fatal tots. Ja, ja. Una curiositat que tinc jo, siguem sincer, eh? Digue'm. Has de fer algun ritual, rotllo universitari, per entrar al PSC? Què t'han fet fer? T'han gastat alguna broma? No, què va. Algo? No. Què has de fer per entrar al PSC? Pues, la veritat és que és una casa que sempre està oberta a tothom, eh? I a mi ho han demostrat. Jo crec que a mi han fet un postgrau. I ho han demostrat, no. El PSC és un gran partit. El PSC és el partit que més s'assembla a la societat. I, de veritat, és per estar orgullós. O sigui, cap ritual, cap brometa, cap... Bueno, saps això quan entres a la universitat, no? Que... Una senyora, una companya del PSC de Reus, a mi me van rebre molt bé, no? I a campanya d'autonòmiques i ens van passejant per Reus i una militant històrica socialista de Reus, no? Estava parlant amb la Rosa Maria Ibarra, que som molt amics, no? I jo veig que posa mala cara, no? I m'apropo allà i dic, ¿qué, senyora, cómo está? I dice, yo a ti te voy a decir cómo estoy. I jo, no, hombre, tal. I la Rosa Maria, no, és que bueno, ella, la Charo, no veu massa bé això del canvi. I dic, bueno, jo pensant que va fer un dia una paella a casa i lo arreglamos. I dice, yo una paella contigo, que voy a hacer yo una paella contigo? Em va fotre de leñazos i va ser l'única vegada. I la Charo és una gran dona, però va ser l'única vegada, no?, que em van fer passar així una mica de ritual. Però molt bé, el PSC és un... No sé, és... Són gent molt maca, de veritat, en general. És, no sé, no tinc més que paraules d'agraïment. Ballesteros, quan vas fer aquest... No, míting, no? Però bueno, quan ja et vas presentar com a alcaldable, vas dir que era el teu mestre. I tant.
I tant. A veure, una cosa. No em diguis que tu, en tu etapa oscura o naranja, no vas cridar Ballesteros d'Emissió. No, perquè aquí ho hem cridat tothom, efectivament. No, no, no. Jo, ja... no, jo no, la veritat que no. Però si era un càntic ja popular a Santa Tecla. Ja, i em donava una mica de ràbia. Per què? Perquè fins i tot ho cantaven grups que estaven pagats per l'Ajuntament a festes. Com vols que et digui? No ho entenia. No sé. O sigui, no ho has cantat mai? No, no. Ballesteros ha guanyat totes les eleccions, eh? Aquestes últimes també. No m'ho crec, eh? Mai, tu, mai. T'ho juro, jo Ballesteros d'Emissió és que no... No, no, no. No, perquè a part és que, escolta, és que va guanyar. Sempre, sempre ha guanyat. Sí, però perquè guanyi no vol dir que... Bueno, però per què li haig de demanar jo la dimissió si la gent ha votat la majoria de tarragonins i tarragonines que volen que sigui el seu alcalde? I tu mai li has fotut canya a Ballesteros. I tant, que li he fotut canya. Un munt de canya. Sí, un munt. I ara ho parlem i sempre hem estat molt amics, eh? I, de fet, perquè vegis, la primera persona que a mi em va dir t'has de presentar per nosaltres, Rubén, va ser el Pep. M'encanta aquesta veu, eh? Aquesta veu que té així de... Dissortadament. Va ser el Pep. Me'n recordo després de les eleccions de 2019, quan ja al final fan el pacte Esquerra amb Comuns, vam anar a dinar amb el Pau Pérez, em invita a dinar, bueno, quedo i tal, i em diu, escolta, Rubén, t'has de presentar per nosaltres, eh? I jo, què dius, Pep? Però què dius? Jo que ja vaig dir que deixava, que volia la deixar de política, però ja estava molt cremat amb Ciutadans ideològicament, és que no, estava un cos estrany, no? I jo deia, Pep, jo sóc advocat, no guanyo la vida d'advocat, jo acabo i plego, no? I va ser ell el primer, imagina't. Ballesteros d'Emissió, eh? Que bueno. I què me cuentas de la Bego Floria? La Bego també una... gran amiga del programa. La Bego és una crac. Ja veure. La Bego és una crac. La Bego, me'n recordo, me va donar una de les primeres lliçons en política, el 2015. Primer. Hazte Twitter i tuitea tot no, lo que Twitter, veas y lo que Twitter, puedas. Twitter, un pou d'odis, allò. Però vam... A primera tertúlia a la ràdio, vale? I estava la Bego i tal. I em va treure de polleguera, tu. Em va... Va fer amb allò que es treu les ulleres i comença, senyor Viñuales, tranquil·litzis, tranquil·litzis, senyor Viñuales. És que és la vostra pitbull, eh? Ho diu. I em va, però sense calentar-se. Sí, sí, o sigui, però això és el bo que fa. I de veritat, em va generar, que vaig veure que això no podia fer, que m'havia de calmar sempre, sempre. I això m'ho va ensenyar la primera tertúlia a la Bego. Ah, però t'ho va ensenyar, però fotent-te tu. Clar, i tant. Sí, sí. Senyor Viñuales, tranquil·litzis. Les coses es poden dir tranquil·les. M'encanta com la imita, eh? Maravillosa Bego Floria, eh? Sí, sí. Increïble. A veure si estarà tuteant d'hora, quién sabe. Vale, i Illa Maravilla, què tal? Illa, a les distàncies curtes, el pèl és seu, no és, és seu, no? Pelazo, eh? Pelazo, per això dic, és seu. És seu, i tant que sí. I tant. Veu, els socialistes, crec que en algú que guanyeu, sí o sí, a Esquerra, és en el Pelazo. En Cabell, sí, bueno. Sí, perquè les files d'Esquerra masculines... Van fotudes, no? Sí, ja, ja. Estan un poco sí, és veritat, HS eh? Forment, no. Bueno, el Castaño té pèl, eh? Sí, Castaño, té sí. Pèl. Que ja és algo, no? Vull dir, té pèl. Ahí és nada. Però... Sí. Bueno, cuidado, que ara tenen a Carles Castillo. És veritat, pelazo de Rosalla. Jo crec que per la melena, l'han agafat. Hombre, i tant, potser sí, potser sí. Perquè per les fotos surt bé. Queda bé el Carlos, i tant. Sempre una melena. Sí, sí. Sí, sí. Del Carles Castillo, alguna cosa a dir? Jo em porto molt bé amb ell, el conec de fa molts anys. De molts anys a ell, a sons pares, a sa germana... Altra cosa és que pugui estar més o menys d'acord, no?, amb la decisió que ha pres o com es comporta a vegades amb el PSC. Home, ell ha estat tota la vida. Ja està, sí. Tota la vida és tota la vida. Home, jo he marxat d'un altre partit també i no el critico, ni pública ni privadament. Jo crec que no... Es podria fer més elegant, no? No cal. Ja està, estàs a Esquerra, doncs que et vagi tot bé. No cal que parles així del PSC, que són els teus amics i amigues de molts anys, companys i companyes. I abans ho he comentat, en alguna entrevista t'hem catalogat aquí, per coses del destino, com un fuckboy. ¿Eso qué es? Exacto. Fuckboy és pues, el tio que tiene una mirada que té... Bueno, que, sí. Que folla así, que folla con mirarte un poquito. Pero eso, la Sandra... És divertida, és divertida. La Sandra té un art que se sap fotre molt amb la gent i bé, saps? De que et fa riure, se fot amb tu veritat, i et fa riure. Veritat, et fa riure, dius, cabrona. Sandra Ramos, vamos. Sí, Sandra Ramos, vamos.
És molt... Veus? És que també, home, tenien també una bona campanya. El que passa que millor les calenta que sal és igual. El que tenim són cognoms que tenen rimes fàcils. La veritat fàcils. És que sí, sí. Bueno, sí, cuidado, sí. Mi inteligencia, no nostres... la sobrevolorem. Exacte. Dir, I els nostres assessors què fan? Per què cobren? Me'n pregunto jo. I a Laura Rovira treballant pel PSC. Cuidado, no. Brome, catalogues. De repente acepto propuestas, eh? Ha arribat un punt de l'entrevista que, clar, jo pensant, dient, hòstia, ara Viñuales tindrà molta feina. Tindràs molta feina. Sempre en tinc. I clar, dic, jo pensant aquests dies també en Didac Nadal, que sembla que tingui clones, o el que sigui, que està a tot arreu, no fa res, però ja està a tot arreu per la foto, dic, pues mira, nosaltres que tenim un Rubén Viñuales, pues te'l vaig a presentar, a veure què tal, si us molt porteu bé, i igual t'ajuda a la campanya. Perfecte, i podem Rubén Viñuales 2, què tal? Bona nit. Bona nit, espera. Què tal, Rubén Viñuales 2? Hola, Rubén, encantat, un plaer. Està guapo, eh? Està guapo. Más que el de verdad. Bé, quina és la meva càmera? La U, si sí, sí, li podeu preparar la U amb un pla seu. Les càmeres de per si me segueixen. T'agraden, no? Eh? Però com que teniu moltes per saber quina... Aquesta. Tu saps quina és la teva? No, però... Doncs ho hauries d'anar controlant. Com t'estima la càmera, bandido? Sí, m'estima molt. A més, quedo... T'has ficat com jo, no? Semblant. Sí, sí. Semblant. T'has ficat com no, jo. Doncs mira, recorda, aquí sí, és la teva càmera, eh? Molt bé. Rubén Viñuales 1, aquesta és la teva, eh? Per si voleu saber què tal. Bé, bueno, hem tingut un cap de setmana una mica mogudet, no? Sí, bé, ha estat bé. Hem sigut bastant protagonistes. De què rius? És que m'enamora. No, no, m'enamora, eh? Aquell Rubén Viñuales. L'únic que crec que tu vas més afaitadet que ell, eh? Vull dir... Bueno, a dies, no? A dies. A dies. Segons. I la camisa m'agrada més la seva, que és així més lila, eh? Molt bé. Més així un toc feminista, no? Un toc golfo. Bueno, un toc una mica desenfadat, sí. Que s'està maltint el cul. Bueno, ara està parlant una miqueta de tot, no? Pues de la gent seva del PSC. Sí. I ara també, per què no? Podríem parlar de Ricomán, no? Bueno, és el que dèiem, no? Jo aquest cap de setmana, bueno, hem anunciat, he fet aquest pas per dos motius. Un pel senyor Illa, que li estic molt agraït, i l'altre per la meva ciutat. És que a Tarragona, sap què passa? Que no necessita doncs alcaldes professionals, sinó professionals fent política. I jo d'això en sé, sóc un advocat i m'he patejat molts jutjats de tot el territori, per tant, sóc molt currant. I en aquesta trajectòria seva de currant, com valora el mandat de Ricomán? Doncs Tarragona tampoc vol falsos profetes, no? Que anuncien canvis que no es produeixen, perquè clar, el canvi pa quando? El canvi el que he fet jo, la meva transformació, el meu pas endavant per la meva ciutat, i llavors, doncs, bueno, és això, no? A més, Tarragona necessita també un alcalde de barri, ja, per què no, no? Un alcalde que visiti els barris... En los barrios, que no és... Que visiti els barris, bueno, tot i que el barri del Port fa temps que no el visito, però ja hi aniré. I un alcalde... Sobre... No, és veritat, vostè va a qualsevol barri de Ponent, a qualsevol cantonada on em coneixen. Vostè pregunti per Ricomà. Perdó, però no coneix ni el Tato. Ni molts alcaldes del territori el coneixen, el senyor Ricomà. I a més necessitem un alcalde doncs amb empenta, un alcalde doncs decidit i amb coratge i doncs lideratge, i això no ho té el senyor Ricomà. Li falta aquesta xispa, no, al senyor Ricomán? Li falta. I un alcalde, sobretot un alcalde, doncs, jove, guapo. El que no podem fer és, després de Ricomán, doncs, que es presenti... Agustí Mayol. No. Cuidado, que són patrocinadores d'Agustí Mayol, aquí, eh? No sé, o qui es podria presentar, si no... Doncs jo. No veu. Ja, Ricomán. Bueno, Didac Nadal, també. Home, Didac Nadal té planta. Sembla que hagi sortit la primera comunió, bueno, però bueno... Té planta, però ha de donar el pas endavant i no l'ha donat. Jo no l'he donat, jo l'he donat, jo l'he donat. I què faria vostè? M'encanta quan venen els dos. Sempre parlar de vostè, els dos, i no els ús. I què faria vostè per Tarragona que no ha fet Ricomán? Doncs, primerament, portar Tarragona a l'alçada. Tarragona al Parlament de Catalunya i més enllà, perquè Tarragona té molt de potencial i el problema és que el govern actual no s'ho creu.
A més, tenim molts racons, com per exemple allà a Terres de l'Ebre, la meva dona que és de la Ràpita i les meves filles mig rapitenques, i allí tenim un paradís sensacional. S'han de valorar aquests espais. I quins espais de Tarragona creu que estan poc valorats? Doncs a part barris, del port, que a part m'ha dit que fa temps que no... Els barris de Ponent no fa cas ningú. No estan. I, el, no. I del barri del port que m'ha... I de canvis, això... pues, els canvis més substancials d'aquest últim mandat, han tret un quiosc que portava molts anys a la ciutat i que ha deixat una família tirada, i bicicletes per tot arreu i patinets per tot arreu, que estan molt bé, però despendolats per tot arreu. Sí, perquè jo patinets circulants poc veig, però bueno. Clar. No m'enfoca la càmera, eh? En primer pla, derrubem i jo a les dos. Tot el rato, sisplau. És que, mira, ara, ja està. Simplement la seva cara. Ja està. I amb això ja tens la campanya de nou feta. Rubén Viñuales 1. Bueno, ja que està aquí Rubén Viñuales 2, amb quin consell o consellera diria que es porta millor? Jo em porto bé amb tothom. Ja sé que vostè està més a Barcelona, però bueno... Personalment no tinc problema en cap, però políticament doncs, tenim discrepàncies amb uns quants. Amb uns quants? Sí. Que es poden anomenar Rubén Viñuales 1? Algun... Què opines? digues. Discrepàncies, no portar malament, però dir, home, amb aquesta persona no puc parlar. Bueno, no sé. No em mullo. Home, Rubén Viñuales 1, ara entrevistes aquest. Ajuda'l. No, home, a veure, com ens en portem amb la Bego? Bé? Molt bé. La Bego bé, home, clar, home, com s'ha de portar la Bego, si del PSC. Sí. Però una cosa que anava a dir, avui... Rubén Viñuales, heu estat a diferents mitjans que no us han fet l'entrevista que us havien de fer. Llavors, com et piques, mitjà... Et piques. Et piques, et volies amb exclusiva, però mira, en tens en partida doble. Ja, efectivament, no, l'exclusiva la tengo jo, però què no va dir? Amb una d'estes heu dit ni amb Vox ni amb la CUP. Què tal amb les de la CUP? No, amb la CUP no pactaríeu? No. No, home, pobretes. Amb Laia Estrada tinc molt bona relació i és una gran política. Però... Però no. Les d'ara no són la Laia. Ah, o sigui, amb les d'ara, però amb Laia Estrada sí. No, tampoc, perquè el que representa doncs no és el que jo penso. Però és que no puc parlar amb aquest... Mira, si voleu, fem... Tinc varios jueguecitos. Joder. Però varios, perquè m'han anat sortint així com va pensant. Però abans de fer un, que ho faré amb els dos, qui creieu d'Esquerra que us podria fer més competència que Ricomà? És a dir, algú que es presentés per Ricomà, en lloc de Ricomà, ara d'Esquerra, que digués, hòstia, amb aquest potser tindríem una miqueta més de por. Pots tu un altre lloc? A veure. A veure. Que guapo. Ah, no, això és que ho dieu vosaltres, no en un juevesito. O sea... Comença. Que guapo ets, tio. Ets sí, no? Molt, molt... Mira, Amb... Jo, sí. Val, és que així... Mira, tio, no pot ser això. És més guapo, és més guapo Rubén Viñuales 2, Sí, la veritat que sí. La veritat que... Els ulls, mira quins ulls. Mira. La veritat que sí. Com aguanta la mirada. Mira. Va, aquí. Algú d'Esquerra que... Xavi Puig, no? Xavi Puig. Tot el món ho està sabent. Estic d'acord. Estic d'acord, no? Xavi Puig igual veieu una mica més de lideratge amb ell, no? O algú? Sí. M'encanta, Sí. Vinga. Doncs us faig el primer jueguecito. Vinga, va. M'heu d'elegir una opció, ara sí, vale? Amb qui governaríeu i faríeu un mano a mano? Imagineu-vos que només teniu l'opció de governar amb una d'aquestes persones. Una opció, Ricomán. Segona opció, José Luis Martín. Tercera opció, Didac Nadal. Venga, compañeros. Vols respondre tu? Respon. respon. A què has vingut? Ell t'aguanta la mirada, ell fa la pose, ell fa la pose i tu contestes, clar. The fuckboy. Exacte. No sé, intentar tenir majoria absoluta nosaltres. No, això és un joc, només teniu aquesta possibilitat. Heu d'elegir un. És un joc, no és real, és política ficció també. La política ficció fa mal. A veure, Ricomán, no. O sigui, tenir majoria absoluta. Buf! Mare meva, no se van a mojar, Vinga, una altra. El Didac, si ens dona uns bons comerç, potser, no? Amb uns bons comerç, Didac Nadal? Si em truca, no? Em diu... Ei, Viñuales, que fem uns bons comerç!
Doncs llavors potser m'ho penso. Veure'm a mi fent de Diac Nadal, això és meravellós, és com que he vist. Que entrin als bons comerços, plau, sí. Perquè això és golpa. Plano general, por favor, Luis. Entra, entra. Más, que no se te ve la càmera, està entrant bons comerç. A mi un tapis, eh? Demà d'Ana Curto. Al final, veus, estic fent també la campanya de bons comerç, a lo tonto, també, eh? També. És que, claro, i amb la merda regal que em va portar, que està furada. Us ha de pagar l'Ajuntament, Laura, directament. Sí. La veritat és que sí. Sí, sí. Home, ara estàs fent propaganda de la conselleria. Gràcies. Ves, ves, Arnau, ves, gràcies. Aquí ja escriurem algú nosaltres. Gràcies, Arnau, per aquesta participació. Vale, segona pregunta, eh? Aquesta sí us heu de mullar. En qui faries un mano a mano, però de birres? Opció 1, Elvira Vidal. Opció 2, Jordi Fortuny. Opció 3, Herman Pinedo. Pinedo. Pinedo, home. Pinedo, home, Mayol, gran de Mayol. Sagrat cor de Mayol. Està entrant al quadre de Mayol, també. Pinedo. Pinedo, transfuga? Pinedo. No, transfuga, sí, transfuga. Que s'aclareixin ells. Per mi, Pinedo. Sí, Pinedo, busca-ho bé. Està bé per fer birres. És bon tio, i tant que sí. És bon molt tio. Bé, molt bé. Senyor Minyuales, calenta que sales dos. Amenye, m'ho vas posar malament l'altre sí, dia. Sí, sí, ja vaig rebre una bronquita express del senyor Quim Espinosa. És con enye. Perdón, eh? Enye d'Espanya arriba. Pots dir Vinyals, si vols. Vinyals. Ja està, no, vaig ficar Minyuales, però amb N i rega, no passa nada, no passa nada. Vinyuales, dos, amenye. L'acomiado, l'acomiado perquè vull seguir... Sí, perquè tinc moltes coses i tinc en altres ràdios. Sí. Que picaos. Però a Ricard Lagoz ja la setmana que foto, ve, no? S'han de fer foto. Ah, sí, o... sí, us feu una foto, sí, i tant. Vinga, us vaig a fer una foto així en directe, abans que se'n vagi. Saps posar? Vine, vine, vine que t'ensenyaré. Tu, segueix. Sí, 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 això és en directe tot, un moment que faig una foto així, pim-pam, perquè... Sense els cascos. Però sense els... Vinyuales usava amb els cascos, els cascos tirant-le. Atenció, un moment, eh? Vinga, va. Que veréis mi culo un momento. Que no. Mirada, com és així? Així. Molt bé. M'encanta parant el programa per fer-li una foto. Este minuto de silencio se lo dedicamos a Recoman. Mare meva, Recoman, fan de Chartres i m'has portat tu el Chartres, eh? Meravellós, eh? Surt superpixelat per això, eh? Però bueno, meravellós. Ho vam intentar, eh? Hòstia, m'ha encantat. Bueno, seguim amb els jueguecitos, eh? No te pensis. Vale. Aquest ja és com un típic del programa, que és ordenar-me aquests conceptes. Per ordre de prioritat teva, vale? Són menjar, dormir, sexe o Tarragona. La gent... Tarragona. Sandra Guaita també ho va tenir molt clar, Mayol també, ja, i ja. Elvira Vidal també, la veritat. Tarragona. Però què dius? Se ha mocado al estadi de la mentida que acaba de fer. A veure. No pot ser tota la vegada? No, tenir però sexe, a veure, però tu... Tenir sexe menjant a Tarragona. I què fas, Tarragona, però sense dormir, sense follar i sense menjar? No, però podria ser tenir sexe menjant a Tarragona no, i després però, dormir. No, no, m'ho has d'ordenar. Yeah. No pot ser, no pot ser això. No, no t'ho compro, Tarragona primer. Home, però són necessitats bàsiques, no? Per Tarragona sexe, no és una... Sexe, menjar, vale, dormir... Com ho ordenes, com ho ordenes? Ordena-m'ho. Sexe, menjar, dormir... Després... Sexe, menjar, dormir, molt bé, eh? Com sois de activos sexuales, eh, los del PSC? Bueno, los del PSC, bueno, sí. Sandra Guaita també em va dir sexe també important. És fuckboy, efectivament, m'ho ha dit el tècnic. Vale, molt bé. Llavors hem dit sexe, dormir... Menjar. Ah, sexe, menjar, dormir i Tarragona. Mm. Molt bé. Tarragona, l'última, l'has deixat. Però això, eh? Això és molt trampa i t'he dit. Pot ser tot a la vegada. Impossible. Vale, no, vale. Ara, el test personal, per conèixer-vos una miqueta més, vale? També és com molt típic del programa. Cubata preferit? Roncola. Que mal bebeis todos, eh? Amb qui m'anava jo? I el teu? Quin és el teu? A mi, gin tònic. Gin tònic. Per suposat. Quina iaia. Però què dius? O sigui, buscando apoyo, envía zapato asesor por ahí. Quina del PSC. Iaia. Perdona, Roncola... Gintònic, mira, Gintònic s'ho fotien les iaies i ara està Roncola s'ho foten els nens de 15 anys, també. Bueno, no és un collac, tampoc, però... Gintònic, Gintònic. A veure, cuidado, un còctel... Però Gintònic d'aquestos normals o que sembla una Macedònia, que li posen de tot? No, no, normal. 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 A part, no m'agrada que... Més àcid, que no... Molt bé. Vale, postura sexual preferida.
estic casat, dues filles, hipoteca... No bueno, però no això, recordo, és ja. Que no, no, igual que Mayol, no me'n recordo. No, però no, potser el Mayol ho fa però, més. Però, a veure, tu, pot ser que la no la practiquis molt, però has de tenir alguna que t'agrada. Mira, t'explicaré una cosa. Ara venga. He anat un moment després de treballar, he anat un moment abans de venir aquí a casa. Follar. Vale? No, a follar. No, jo què sé. Casat, filles petites, de veritat. Vale, vale. Com es nota que no? I tots aquells que ens estiguin escoltant i estiguin en la meva situació ho entenen perfectament. I vaig allà i dic, no, vaig a lo de les golfes de la Laura Rovira i tal. I em diu la meva dona, el Suri, ha sortit de casa quan jo estava per les escales i em diu, si te pregunten algú guarro, què diràs? Super preocupada. T'ho juro. I jo, com que si m'ha preguntat algú guarro? Dic, algú de coses i guarres, de postures o tal? Dic, ja ho veuràs a l'entrevista. Per tant... No, però digue'm no, una, no, no passa res. Una. O digue'm... És que me vol dir una i no la vol dir. Digue'm una, no passa res. M'ha amenaçat, si no amenaçat la meva dona. No. Pues digue'm la seva preferida. Sí, hombre, ja, quan estic a casa... Però no. Una cosa, però quins problemes teniu, eh? A mi l'Alvira Vidal, l'Alvira Vidal em va dir que li agradava manar. Que li agradava manar? No em va ser més específica. Mm. A mi, tot, que manar i que manin, sí. Bueno, com veig que no trauré molt d'aquí. Plat preferit? L'arròs. Arròs, ja està. L'arròs, sí. I les costilles del carnívor d'aquí de l'Avinguda Andorra. M'entenen flipant. Ai, la promoció, eh? Vale, venga. Sí, me flipen. Vale. No sé què estan fetes, però increïble. Color preferit? Aquí podem tenir les gammes de taronges, de vermell, no? O blau. Blau no. No. Vermell. Vermell. Real és el teu color preferit? La sangre es roja y el corazón está a la izquierda. Venga. Como viene de enseñar, eh? Amazing, eh? Aplausos. Aplausos. Ha superado el test PSC, efectivament. Jo, mira, a la meva filla sempre l'explico per als... Fa los tornillos, ¿no? Digo, la derecha oprime y la izquierda libera. Així sempre te'n recordes de cap on costat. Del entrenamiento, eh? Cuidado. Vale. Jove de Tarragona o xiquets de Tarragona? Els del Serrallo. Ni un ni l'altre. Molt bé, no, però està bé que em diguis els del Serrallo. És que sempre només hi ha dos. Molt bé. Vale, Nàstic o CBT? Nàstic, però... Oh, Berni Álvarez. Espera, t'explico. Arrel, la meva filla ara fa bàsquet. Té 6 anys i va al saco i fa bàsquet. I vam anar a veure un del CBT i la veritat, és bastant més emocionant un partit de bàsquet que un de futbol, eh? Però me dius Nàstic. Bueno, perquè jo soc futbolero, jo he jugat sempre, encara m'arrossego de tant en quant pels camps, va fotre pena, però bueno, allà vaig. I a nivell ja més de Lliga Espanyola, el teu equip? El Barça. Molt bé. Sí, soc culer. T'imagines que dius Madrid i et foto fora? Qui et sabe, no? Vale, Setmana Santa o Santa Tecla? Jo, Santa Tecla. Molt bé. No, home, l'altre dia et vaig veure molt, però Setmana Santa allí agafant el braç, amb l'Illa encara deixant-ho així. Jo no el vaig tocar el jefe. Jo no lo toqué, cuidado. No lo toqué. No, però saps per què? Perquè jo, t'ho juro, jo pensava... Si ara el trenco o alguna cosa, o sigui, 701 anys i ara el trenco jo i sortirà sempre a Vinyoa, li rompio el braç i les generacions futures dirà que el vaig trencar jo i dic, no, jo no el toco. Que fantasia, eh? Per això t'haguessis fet viral. Ja, però ja em veniria una mica malament per les meves intencions. Una pel·li o sèrie que em recomanis? Peaky Blinders. Peaky Blinders, no la coneixes? Sí, però una menys típica. És que és molt típica, és com molt famosa. Què? Però és que és flipant. Una altra. Me l'he vist mil vegades. Doncs pues, digue'm una pel·li. Una pel·li. És que ara només miro pel·lis de nens. És veritat. Com és la vida? Oriol Grau, que només veia porno, i ja. Tu pel·lis de nens. Així és la vida, hijo mío. Oriol, que envidia. Encanto. Aquesta és molt xula. Mira, aquesta la tinc pendent, no l'he vist, eh? Molt bé. Encanto. Molt xula. I Frozen 2 lo peta, eh? M'encanta que no té ningú problema en dir-me a pel·lícules Disney, però la postura sexual no me la vol dir. És que són coses que no entendré nunca. No, quan siguis alcalde, si ets alcalde, faràs una zona cruising o no? No, però sí que portaré el Pride. A veure, eh? Escolta, sí. Però sí que portaré el Pride a Tarragona. Jo vull que hi hagi un dia molt bé, molt bé, això està molt bé. Però... I a més, la ciutat s'ho mereix. Jo crec que això molarà, veure alguna iaia escandalitzada.
Alguna idea, por favor. Maravilloso, vale. ¿Alguna cançó? No, alguna cançó no, la cançó de tu vida. La chica d'ayer. Molt bé. Molt bé, molt bé. I com ara ja estem ja acabant la temporada i tu m'has dit que ets un fan del programa, vale? Anem a repassar, barra valorar, els convidats polítics que he tingut. Herman Pinedo, el transfuga reggaetonero. Un adjectiu per descriure'm a nuestro querido Herman. Un fitxatge malo per Esquerra, perquè melena no té. No, però bueno, té menys melena que alguns. I això, el Pinedo, a mi em sembla un bon tio. Bon tio, bueno, sí. Està bé. Ricoman? Fa el que pot. Carla Aguilar? Una noia amb una visió social que m'agrada. Sandra Ramos Vamos? Nostra portavoz, en mayúscules. Didac Nadal? M'arric molt jo amb el Didac. Té un sentit de l'humor. Què dices? No el coneixeu, de veritat. No s'ha mostrat lo suficient, Didac, doncs. El Didac és dels paios de l'Ajuntament actual que jo més m'he rigut. Sí? És un cabroncete. Sí, sí, un tio amb un sentit de l'humor molt... A mi m'han dit que Jordi Fortuny, mi gru villano favorito... sí, és que és clavat, però és mi favorito, del ple, lo digo en serio. També m'han dit que té un humor... Sí, molt anglès. Ja, també em diràs que em recoman també de part de la caja. No. Ah, vale. Perquè clar, ja seria... No, no, és el seu fort. Paula Baràs. La villana de la pel·lícula. Hòstia! Un salut a la Paula, des d'aquí. Vale, Elisa Vedrina. Me l'estimo molt. Una dona íntegra. Molt bé. Elvira Vidal. Una hippie. Jo, sí, totalment, I me l'estimo molt, Jo crec que una hippie la defineix molt bé. I ella ho sap, és molt hippie. La defineix molt bé. Tal, sempre està prenent les flors i tal, sí, però és clar, molt... És que, clar, què fas? Pues fent-te fotos amb les flors i ficar flors a Tarragona. Que no està malament ficar flors, eh? No, no està malament, però també se poden fer altres coses. Però sí. Com la platja de gossos, Gràcies. Tu tens gossos, Vinyuales? Sí, Xusma es diu. Xusma? Sí, Xusma. Sí, jo tenia el Juan Carlos, el Juan Car, el Tijus. El Juan Car? Sí, que tenia al museu. I era molt amics. I estàvem allà un dia per la nit amb l'Aurora, que és una de les meves millors amigues, i jo deia que el dia següent anava a adoptar un gos, no? I ell sempre deia, Xusmeros, Xusma, tal. I digo, mira, si mañana lo cojo, adopto a uno, le pongo Xusma. I es diu Xusma. Té 12 anys ja, el Xusma. Hòstia. Està guapo. És gran, és gran. Però està bé, és d'aquestos de... És d'alguna raça o algun cruce... És barrejat, allò aguanta carros i carretes. Molt bé, m'agrada. Elvira Vidal hem dit hippie, no? Sí, és hippie. Hippie. Dispersa, hippie, sí. Pot estar tot això. Bueno, i anem acabant, Vinyuales? Quina llàstima. En realitat, crec que hauríem de fer parte 1 o parte 2, no? Parte 2, no? Sí. Però, bueno, com fan del programa, saps que jo pregunto a la gent que ve que em digui una pregunta pel proper convidat. Sense saber qui és. Efectivament. No sabràs qui és. No, jo no sé. Aquesta vegada jo lo sé. Vale. Però t'ha dit la que em va dir Agustí Mallol que no m'agrada. No m'agrada perquè és com que t'ho va deixar així en bandeja. Que Agustí Mallol em va dir t'estimes Tarragona i el per què. Clar, és que és en plan, venga, vamos a poner el meeting, aquí una cançó de fondo del PSC i ja està. Mira, per això, jo te diré el que no volen que digui els meus companys, perquè diuen que no ho haig de dir, que la meva relació amb Tarragona és quasi bé eròtica. Ah, però això ho has dit moltes vegades. O sigui, pots dir això no, i no me dius la teva postura sexual preferida. No te diria com ficaria Tarragona. Com ficaries Tarragona? No. Comenta'm. No. Pues clar que me l'estimo a Tarragona. Sí. I tu no te l'estimes? Home, per suposat. Els de Tarragona ens l'estimem. Som així. La critiquem un munt i tal, però que ningú ens digui res de Tarragona. I així com t'he dit que Ballesteros dimissió no ho has cantat, puta Reus sí, no? A veure, és que inevitablement tots els de Tarragona m'han cantat. Gràcies. Sí, un saludo a la Sandra Guaita, que Sandra Guaita no te l'he dit. Valora amb Sandra Guaita, com és de Reus, no l'he inclòs. Per què? Sandra Guaita... Mola, em va molar molt. Mola molt. Valora mala. T'hauries de fer canyes un dia amb la Sandra. Home, jo, si ve a Tarragona... Sandra és molt guai. Molt. És que estic veient una cama pel llit i dic... Ui...
Crec que ja tenim a la nostra col·laboradora preparadíssima. Vale, llavors, no m'has valorat a Sandra Guaita? Un 10. Un 10. Sandra Guaita... Com se nota, eh? No, però és que Sandra Guaita, de veritat, o sigui, és una força de la naturaleza, això li diria. Una força de la naturaleza. Vale, i la teva pregunta? Miñuel Escalinta, què saps? I és no sabem si és polític o... Jo no sí ho és... sé, però no t'ho diré. Vale, però... Pot ser polític, pot ser cantautor, pot ser... Quan, pues, quan se va fer i amb qui el seu primer petó? Que romàntic, eh? Em pensava... És que quan has començat em pensava que deies quan li mateix. Que, cuidado, jo ho incluiré. M'agrada incloure ja. Això està gravat i jo... M'agrada incloure... quan i amb qui? Sí. Hòstia, depèn de quina edat tingui, igual no se'n recorda, eh? Vale, i quan li mateix? Vale, perfecte. Rubén Viñuales, t'acomiadaré, però ara seguirem parlant del pressupost, si doneu feina al PSC, ara per la parlem. Campanya... Tenim una proposta aquí. Una cosa, com vegi una pancarta, Rubén Viñuales, que ha dit que sales... Ja, ja, però no, no ho has registrat, no? Sí, bueno, està registrada... Vale, bueno, vale, ara vull. No, podemos hacerlo. Demà pel matí vaig corrents, vaja. Fes-ho, fes-ho. Bueno, Rubén, moltes gràcies pel xart 3. A vosaltres. O sigui, pel xart 3 no, per la personalització del xart 3. Pel futbolín, aquí, jo crec que sí que ho deixaré. Espero aquí. Espero que us ho veu, eh? Per, home, sí. Les municipals de l'any que veig veus jugant a tope, apostem a tope. Meravellós. De veritat, top 1 de regalo, eh? T'ho agraeixo. A part de per l'alcohol, que l'alcohol sempre va bé, te l'has assessorat bé. Heu de jugar al futbolina amb un xupito. Efectivament, de xartres. Qui guanyi, doncs un xupito de xartres i tot així. Espero que t'hagis passat bé. Molt, moltíssim. Jo m'ho he passat bé, m'agrada la gent que ve a jugar, tot i que no sé la teva postura sexual preferida. No entiendo per què teniu aquestes coses, aquestes... És que te la diria, però que... no puc. No que em maten. Mira, perquè s'haurà anat Rubén Viñuales 2, perquè li hagués preguntat amb ell. Però jo no vaig tant de... així, no? Com el 2. Home, ell és molt guai, eh? Ja, és molt la nena. Que claro. Tal, però bueno... Bueno. Algo tienes ahí, eh? Mala algo gente. Tienes, eh? Bueno, Rubén, igual la temporada que ve, si seguim, i no me voy al PSC. te tornem a convidar abans de les eleccions. De lo que sigui. Més que res, perquè clar, amb aquests regals, pues bueno, ja, quan se m'acabe esto, ja el veu. Venim i fem un futbolín. Efectivament. I ara, quan tallem micros i tot, postura sexual preferida, me la dius a mi ja per quitar-me l'espinita, eh? T'ho diré. I ara, Rubén Viñuales, calenta que sales. Gràcies per venir. A vosaltres.